que ha eliminat el Fraga en la primera. 50 minuts per saber qui és l'altre finalista. Comença el partit amb aquesta efectivitat i amb aquesta contundència la jugadora argentina. Va Julieta Fernández davant de Fernanda Hidalgo. La seva rematada, gol, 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 fàcil i ràpid, fàcil i ràpid. Alegria dels seguidors lleidatans. I aquí veuen la repetició. Marca el Vila-sana, ha marcat Julieta Fernández. Sí, una jugada jo penso que perfecta, eh? S'emporta amb un lateral de la porteria de la portera i per l'altra li fa un ganxo i a pleno sigui, doncs, lo agressiva que normalment és. Ara pot recuperar Piquero, 3 contra 2, cop de Sara Roces, encara Roces amb la bola, trala, rematada, salvat, havia salvat, ara salvat, però Piquero venint pel darrere en la continuació de la jugada al Mor Rodero, però el joc no s'havia aturat. Escoltarem el tècnic del Vila-sana, 1-1 en el marcador. ¿A qué jugamos? Caleta, joder. Vale, ey, marcamos el gol, estamos en el partido. No podemos dar transiciones. Hostia, más paciente. Estamos a pasivo y no lo hay. Juego la bola, chivo. I es prepara Sara Roces. Sempre una amenaça de gol. La jugadora asturiana, 6ª temporada a Gijón. 36 gols a la Lliga, ho deien, 27 a la Copa d'Europa. Ahir va marcar una quarta final. Va, la primera falta directa, el xut, aturant el salvat, encara el refús. Torna a aixecar i picar i marca Roces. Aixeca i pica Sara Roces, que gira el marcador al telecable. En la continuació és letal aquesta jugadora i aquí com veuen... Sí, sí, com aixeca i pica. A la segona opció. Bé, doncs, també havia marcat el Vila-sana en la primera falta directa que ha tingut. Primera falta directa pel telecable. També marca l'equip, rellisca una mica. Compte la jugada, Sara Roces, posa l'estic. Ha posat l'estic, salvat. Es veïn aquest 1 contra 1. Ara l'altre de la pista. Gol, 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 gol. Julieta Fernández, torna a marcar la jugadora argentina, torna a marcar el Vila-sana. Aquí veiem el control, tenia ja Tassoli a sobre i com li aixeca aquí a Fernanda Hidalgo. Empat el Vila-sana, ha marcat Julieta Fernández. Sí, doncs ha de veure la diferència de l'altre dia en el Vila-sana. Veiem que una Diana Silva, que és una defensora... Roces al gol. Sara Roces al gol. Li han caigut 2 boles per marcar Roces. Ha avisat amb la primera, apareixent per darrere la porteria i ara amb aquesta transició... No la puede ver, pero he dicho... Veiem la repetició que... Está insaculada, hay que subir. Dale. El ataque. Laura, sales. Vengo con bola, vengo aquí, gol. Controlar Lolo, ha tingut sort aquí amb el rebot per conservar de nou la possessió. Últim minut de partit del Joan Ortoll en aquesta segona semifinal de Copa. Però recuperar Figuerola, que no acaba de controlar-la. Se l'emporta Piquero, l'1 contra 1, Piquero i gol. Gol de Piquero, amb una bola dividida a la tanca. Marca el quart al telecable, que serà el finalista. El Vila-sana intentant recuperar la bola el més ràpid possible, clar, deixes espais, i al final dones aquestes possibilitats que se t'ha... Bona entrada del Vila-sana a la segona part, però ho hem estat destacant. Sí, al final... Telecable és un equipàs, acaba de ser campió d'Europa, té molt d'ofici i... Al final el que valen són els gols, no? I en un moment que el telecable s'ha posat davant del marcador, doncs ja s'ha pogut jugar molt bé els tempos. Doncs final del partit del Joan Ortoll de Calafell. Derrota del Vila-sana. Victòria del telecable, 4-2. 2 gols de Sara Roces.